Mira, anem a fer un exemple ara mateix. Tanca els ulls i visualitza una llima. Sent la llima a les teues mans, toca-la i apropa-te-la al nas. Olora-la. Tot això t'ho estàs imaginant, vale? Agafa un gavinyet i talla i prova el gust que té la llima. Inclús dona-li un mos. Obri els ulls. Òbviament la llima no està, te l'acabes d'imaginar i te l'acabes d'inventar. Però que les sensacions físiques estan aquí? O sigui, tu estàs notant com... Mira, jo és que ho estic salivant. Com si t'haguessis menjat una llima i el teu cos estigués com segregant les mateixes hormones que quan te menges una llima. Pues això és per a que veigues que la imaginació i els pensaments tenen un superpoder sobre el nostre cos. Tenim més capacitat de canviar el nostre estat mental del que pensem. Això ho he tret d'un llibre de la psiquiatra i metge Marianne. Pensar altera el nostre organisme. Si ara mateix t'imagines a una persona que estimes, a un entorn agradable, llavors el nostre cos comença a generar oxitocina i dopamina, que són hormones bones. O sigui, jo ara m'imagino en la meva persona preferida, al meu lloc preferit, i sí, se me posa la pell de gallina. Però en canvi, si comences a pensar coses que t'assusten o que te fan mal o que no t'agraden, automàticament se genera una hormona de l'estrès. El teu cap entén que és allí on vols estar i genera les hormones pertinents en aquells pensaments. Llavors, com solucionem això i com ho posem en pràctica a la nostra vida per a que la nostra ment genere més hormones positives i no tant de negatives? Bàsicament, controlant el que pensem i com podem controlar el que pensem. Una manera molt bona de controlar els pensaments és la meditació. Ja faré un vídeo en profunditat d'això, jo medito molt, m'encanta. Però, consells més pràctics, podem fer un exercici que recomana una terapeuta anglesa, que us la deixaré per aquí, que és, quan arriba al final del dia, fer les 3 coses bones que mos han passat avui. Normalment, quan arribem a casa i parlem amb qui viu en nosaltres, o quan quedem amb algú que fa molt temps que no veiem i mos pregunta què tal, sempre, bueno, sempre no, però quasi sempre anem a explicar les coses dolentes que mos han passat. És com que el nostre cap se centra més en les coses dolentes i té més importància, òbviament, perquè és un tema adaptatiu. Però, en comptes d'això, jo el que faig en els meus companys de pis, sempre que arribo a casa, és, vale, en comptes d'explicar-te les merdes que m'han passat avui, us explicaré les coses bones. O sigui, poden ser tonteries que en aquell moment t'han aportat un rato de benestar i, pues, dir-les, simplement. Pensar en totes aquestes coses bones que t'han passat te fa que produeixis oxitocina, que et relaxes, que estigues bé. La psicòloga de les 3 coses bones diu que així, fent això cada dia, pots canviar la plasticitat del teu cervell. La ment a mi me flipa, o sigui, és molt heavy. Jugar a cotxe amarillo amb els vostres germans, jo ho he fet moltíssim, que és que quan vas en cotxe amb uns pares, havíem de comptar quants de cotxes amarillos veiem, per exemple, o quants de cartells de color blau. T'enfoques tant en buscar allò que després, quan acabes de jugar en allò, tot lo rato, allò em passa, que veig un munt de cotxes amarillos o cartells blaus, si és el joc que jugàvem. És el mateix, és com l'algoritme d'Instagram. Si tu, per exemple, mires un vídeo de bebès, o ne mires varios, és possible que tot el teu algoritme d'Instagram al dia següent estigui ple de bebès. Pues és el mateix, canviar l'algoritme de la nostra vida a coses positives. De la mateixa manera que ens enfoquem en aquestes coses, hem d'eliminar totes aquelles coses que no ens agraden tant, com per exemple, deixar de seguir a gent que no ens està portant o que ens està generant com estrès o malestar, o no cal deixar de seguir, simplement silenciar per si no vols tindre cap problema amb aquesta persona. Jo ho he fet, m'ha anat superbé, ho recomano molt. I igual que a les xarxes socials pots silenciar o deixar de seguir algú, pues a la teva vida també pots deixar de quedar en algú, deixar de parlar amb algú o deixar de fer certes coses que no t'estan aportant res de bo. Bueno, amics, això de despedir el vídeo des del moment de l'edició ja comença a ser un hàbit. M'agrada, realment, perquè així veig el vídeo com ha quedat i puc dir més coses. Perdó per no ser molt consistent a l'hora de penjar vídeos, no vos puc dir quina freqüència serà. M'agradaria penjar-ne una a la setmana, la veritat, però és que esta setmana, per exemple, he fet 1000 coses, com presentar-me un càsting per a ser TikTok, fer un documental amb un iaio molt llarg i molt xulo, que m'encanta com ha quedat, però crec que no ho puc ensenyar, perquè és un iaio, és la seva vida privada, llavors ja ho parlaré amb ell i amb la família a veure què em diuen. I a part he sortit a un programa de tele, però que no puc dir quin és ni res, perquè encara no ha sortit, llavors quan surti ja vos avisaré. Serà cap al gener, ¿vale? Perdoneu la curta durada d'este vídeo, no era la intenció. Tampoc los vull fer necessàriament llargs, o sigui, tot el que he dit aquí és tot el que hi ha. Podria afegir més coses, com que està molt guai canviar la ment per a pensar positivament, però si mos passen coses dolentes les hem d'acceptar i viure les emocions dolentes també, però no cal recrear-nos i quedar-nos en la emoció dolenta. És l'únic que em quedava per dir en este vídeo, jo crec. Estic molt activa per TikTok i m'encanta el que estic fent, m'encanta ser youtuber, estic super contenta, de veritat, m'encanta crear contingut. Si voleu donar suport a la meva carrera youtuberística, a vosaltres no vos costa res i a mi m'ajuda moltíssim que em donéssiu un m'agrada i que vos subscriviu, please. I estic super contenta de fer tot això. Què més volia dir? Ah, sí, que me va veure una noia
i me va dir que si jo era youtuber, que si penjava vídeos a YouTube, que m'havia vist a recomendados i li havia sortit per Clap Clap. O sigui, ja sóc famosa! La vaig abraçar i tot. Un besito per a aquesta noia si m'està veient i no és res, estic molt contenta, ja veieu. O sigui, és molt guai tot això, m'encanta fer vídeos, estic super emocionada i super obsessa. O sigui, pobre nòvio meu s'ha quedat sense nòvia perquè estic tot el dia aquí, treballant, vale? Pobret, sempre el nombro, que sí? Lo nombro perquè l'estimo molt, vale? Adeu.